ya nada se espera personalmente. Comença una nova temporada per les arts escèniques a Castelldefels. Amb el nou any arriba una programació estable de teatre i música que promet intensitat i emoció, així com el compromís i la vocació de fer ciutat potenciar les companyies locals. Al Plaza, els propers 6 mesos veurem força novetats. Hem anat a buscar la implicació també de les entitats de teatre local i organitzarem juntament amb elles un cicle de teatre amateur que ens permet posar en valor la feina que es fa també des del nivell local. El Teatre Plaza acollirà de gener a juny una gran varietat d'espectacles amb un marcat protagonisme femení, destacant noms com Concha Velasco amb l'espectacle Reina Juana o els concerts de Martirio, que repassarà els seus 30 anys de carrera, i de Maika Makovski acompanyada pel Brossa Quartet. Al marge d'això, hem recuperat la connexió que teníem amb el Festival Barnasants i Castelldefels en serà una seu. La primera mostra serà el concert de Paco Ibáñez, per exemple, i també hem renovat la col·laboració amb el Festival Contrabaix. Això el que permet és situar el Teatre Plaza com un referent a nivell de comarca. Altres espais, com la Sala Margarida Xirgo, el Parc de la Muntanyeta o el Castell, es convertiran en escenaris privilegiats al servei de les arts escèniques per tal de convertir Castelldefels en un referent cultural destacat dins el mapa metropolità. No tinguin por al fet de travessar la façana d'un teatre i entrar, perquè s'emportaran una sorpresa meravellosa. El teatre és una experiència única. El teatre és la vida, el teatre són històries que tots hem viscut. El teatre és cultura, el teatre és vida, en el teatre pots riure, pots plorar. El que està passant aquell dia que hi vas tu no passarà mai més. El sentido profundo de la cultura es aprender a convivir y además disfrutar en ese aprendizaje. Però aquella gent, aquells actors, el públic, tot serà diferent el proper dia. Todo indica que, por supuesto, vayamos más al teatro, leamos más, escuchemos más música. I és dels poquets puestos on es pot dir que hi ha màgia de debò. Quan em diuen anem a Castelldefels, al Teatre Plaza, quasi no se m'oblida mai. Enamora't del teatre. I el teatre és com posar-te davant d'un mirall, mirar-te a tu mateix i començar a entendre't i comprendre't una mica millor. I potser acceptar-te també una mica millor. Tot això t'ho dona una funció de teatre.